El juny del 1713, les forces de Carles III, sense possibilitats de mantenir-se a Catalunya en estar bloquejades per la Marina Britànica, es van preparar per evacuar el territori. Els catalans quedaven abandonats a la seva sort i els exèrcits borbònics es preparaven per ocupar fortaleses i ciutats. Davant la situació i per decidir què fer, les autoritats catalanes van convocar una reunió de representants a Corts, la denominada Junta de Braços. El braç eclesiàstic es va decidir a favor de la submissió a Felip V i també el braç militar. Contràriament, el braç popular o reial va optar per la resistència en defensa de l'ordenament constitucional català i en obediència al rei emperador Carles III. De resultes, el braç militar va reconsiderar la seva oposició i també es va decidir en favor de la continuïtat de la guerra. I va contribuir, per cert, l'abrandat discurs que va fer el diputat militar Manuel Ferrer i Sitges en defensa de les llibertats catalanes. I si som derrotats, que sigui amb immortal memòria, sacrificant les nostres vides, ja que en aquests gloriosos blasons els nostres antics van fer néixer en la nostra pàtria la llibertat! Decidida la resistència, la Generalitat i el Consell de Cent de Barcelona van començar a preparar la defensa. El dia 9 de juliol de 1713, el pregoner de la Generalitat va passar pels carrers de Barcelona proclamant la continuïtat de l'estat de guerra contra Felip d'Anjou en defensa de les constitucions catalanes i tot mantenint l'obediència al rei emperador Carles III. Antoni de Villarroel, tinent mariscal de l'emperador, va ser nomenat cap dels exèrcits de Catalunya. I en un parell de setmanes els catalans van començar a organitzar forces d'infanteria, de cavalleria i de miquelets. En els nous regiments es van integrar soldats catalans i d'altres contrades. El regiment de la Mare de Déu dels Desemparats va acollir soldats valencians. El regiment de dragons cuirassers de Sant Miquel va acollir soldats aragonesos i el regiment de Sant Narcís alemanys. Els mallorquins van composar el gruix de les forces d'artilleria. Generals competents, com Josep Bellvé o el valencià Joan Baptista Basset, també van participar a la defensa. Fora de Barcelona, les forces van lluitar comandades pel coronel Antoni Desvalls i de Vergós, el marquès de Poal. Cardona, situada al centre de Catalunya, esdevingué la principal base de resistència dels catalans. A finals de juliol del 1713, va arribar davant de les muralles de Barcelona l'exèrcit de Felip V. El comandava el duc de Pòpoli, i portava més de 20.000 soldats. Pòpoli pensava que els barcelonins, a la vista de les seves nombroses tropes, es rendirien immediatament. Els catalans van resistir durant mesos i van rebutjar tots els intents borbònics. Pòpoli, incapaç de prendre la ciutat, es va dedicar a bombardejar la població civil. Passat gairebé un any de setge, Lluís XIV va començar a pensar que el seu net no es podria imposar als catalans. I si les forces de Felip eren derrotades, els acords d'Utrecht perillaven. Llavors, per salvar el seu net, Lluís XIV va enviar contra Barcelona el seu millor comandant, el duc de Berwick, amb el gruix de les forces de l'exèrcit francès. Els enginyers francesos es van fer càrrec del setge i Pòpoli va ser destituït. Berwick va fer construir llargues trinxeres i va ordenar que l'artilleria disparés contra les defenses de la ciutat. Quan les muralles van estar mig arrenades, la infanteria es va preparar per atacar. El primer assalt es va fer el 12 i el 13 d'agost contra els baluards de Santa Clara i Portal Nou. La batalla va ser esgarrifosa, però els catalans van aconseguir rebutjar els invasors. En dos bàndols, però, van patir centenars de morts i ferits. Mentre l'exèrcit català de l'exterior també es va enfrontar a les forces borbòniques i les va derrotar el dia 14 d'agost a la batalla de Talamanca. Berwick, escarmentat pels resultats, va ordenar que el bombardeig contra les muralles continués. No estava disposat a iniciar un nou assalt fins que les defenses catalanes estiguessin totalment enrunades.